Companys, benvinguts al Batàrrec. Avui us venim a presentar un àtic que tenim aquí tot en planta de 4 habitacions. Mireu, aquí teniu tot un porxo que va fer el mateix propietari, una terrassa de 90 metres amb la seva barbacoa. Està justament a l'entrada del Batàrrec, on hi ha la part de la gasolinera. Casualment teniu aquí un pis, 4 habitacions, que està entre un pis a dalt i un pis a baix. És a dir, que esteu com un pis normal, tot en planta, però teniu la terrassa de l'edifici de l'altre costat i veniu a tenir l'àtic, diguéssim. Aquesta seria l'habitació principal. L'habitació principal l'hem reformat una miqueta, hem fet una pintadeta de tot el pis, l'hem preparat una miqueta per estar presentable, tant pels nostres clients com pels propietaris. Teniu portes lacades en blanc, els armaris lacats en blanc, parquet. Aquí teniu l'habitació típica polivalent, que és la que és una miqueta utilitzada per fer planxa i demés, que té un accés amb aquesta galeria tancada pel quarto de rentat i on trobareu el comptador del gas, la rentadora, i des d'aquí se pot estendre la roba i es pot accedir a la part de la terrassa. Mireu quines vistes més maques. Llavors, us comento, tota la casa té carpinteria de fusta amb doble vidre, veieu, com podeu veure aquí. Teniu, a part d'aquestes dues habitacions, la tercera habitació, mira que gran. El quarto de bany complet amb el seu bidet, el seu espill, estanteries. Trobem el hall d'entrada. Aquest hall d'entrada principal també té un armari, tot lacadet per dins, diferencials, l'interfono, i també es va pintar la paret així i es va protegir les cantonades amb un perfil d'alumini. Aquí tenim un bany de cortesia, és el petitó, però per als convidats i demés cap problema. Mireu, menjador. Aquest menjador és grandíssim, teniu 20 i pico metres aquí. Aquest menjador tan gran dona a tota la part de la terrassa, una de les habitacions que és aquesta d'aquí i la part de la cuina. Començarem per la cuina. La cuina, per la nevera, tens el forn, la vitro, li hem posat campana nova. Tenim aquí dos piques, l'espai de rentar vaixelles. Mira, aquí un munt d'espai tenim. Aquí pot capir una taula tranquil·lament amb aquesta banda i llestos. Mireu, justament a l'entrada, tant per un costat de davant com per darrere com per lateral, teniu vistes sense cap veí. Això, vulguis o no, és molt agraït. Els ulls de bou són regulables, al techo, teniu aire condicionat. L'únic que us faltaria aquí és el mobiliari. Mira, el balconet de davant, també és grandet, pot capir una taula per fer esmorzarets i així. I tindríeu aquí les vistes. No és una carretera massa transitada, però bueno, és l'entrada del Batàrrec, per tots aquests que necessiteu accés i demés, està bastant bé. Aquest espai que veieu aquí és una jardinera, utilitzada així a modos de asiento, però realment ja està dins i està impermeabilitzat i s'utilitza de jardinera. I tornem cap a dins al menjador. Bé, companys, tal com hem dit, avui us he presentat aquest pis. Aquest pis que es podria parlar d'un àtic en planta, aquí al Batàrrec, estem parlant de 107.000 euros i estem parlant que inclou pàrquing i traster. El traster és quasi bé com aquesta habitació, si fa no fa. O sigui, és un traster bastant gran. Tot és el mateix edifici, que sapigueu que disposa d'ascensor i bons veïns. Per tant, companys, us animo que truqueu al 973 10 22 86 i us el presentaré jo mateix el més aviat possible. Molt bé, ens veiem aviat. Fins una altra.